Perquè si ho hem acordat tots, però si no arribés el 31 avui anava a la comissió, no haguem tingut tota la informació que deman, que estava per ahí circulant i que no hi havia un expedient formal amb els informes, amb l'escrit que inicia tot aquest procediment, amb l'informe de la secretària. Nosaltres no teníem més informació que la que podíem llegir en premsa. Ara s'ha retirat el punt, nosaltres considerem que ja no fa falta obrir més processos d'informació, més enllà de que Ali pugui explicar-se, i a partir d'ahir, com han explicat, se farà un informe de la comissió que s'elevarà a ple i que anirà dictaminat, per tant hi haurà una votació, perquè tota proposta que arriba al ple abans ha passat per una comissió i s'ha dictaminat favorablement o desfavorablement. Bueno, nosaltres pensem que el codi ètic parla d'imputats en un moment en què encara no s'havien separat la figura d'investigat i imputat, i això s'ha de valorar. Nosaltres pensem que no és el mateix una persona que està imputada formalment, o avui en dia se diu encausada formalment, per una investigació oberta per un fiscal o un jutge, que per una querella. I pensem que ja s'ha d'interpretar aquest codi. De fet, aquest codi en algun moment s'haurà d'adaptar a la nova terminologia, però com de moment no està adaptat, haurem de valorar això també. Ara el que hem de decidir en aquesta comissió és quina interpretació fem cada grup polític d'aquesta diferenciació. Evidentment el codi ètic està per complir-lo, això no tenim cap dubte, però també és veritat que es va redactar abans d'uns canvis legislatius, i també és veritat que el propi codi establix que és aquesta comissió la que ha de fer aquestes revisions, i això no s'ha fet. El codi estableix moltes coses que no s'estan fent realment, i aquesta comissió hauria d'anar revisant el codi per adaptar-lo a canvis legislatius, a canvis socials, i això no s'està fent. En algun moment s'haurà de fer. Evidentment el que no se pot és revisar-lo per un cas concret. Això s'hauria d'haver fet ja abans i en algun moment s'haurà de fer. Ara tenim part de la informació gràcies a que s'ha inclòs aquest punt, si no, no la tindríem, i ara ens falta la legítima defensa que té Ali d'explicar la seva posició, i a partir d'això se farà un informe de la comissió que haurem de dictaminar tots els grups i elevar-lo a ple. Nosaltres pensem que com més prompt s'acabi aquesta història per totes les parts, millor. I si el jutge ja pogués resoldre, ja seria fantàstic.